Hola, sóc la Laura Ginés, artista audiovisual, i juntament amb la Bea Ortiz, artista i educadora, serem durant el Barcelona Dibuixa a la Fundació Antoni Tàpies fent un taller que es diu Llum i Tinta. Dins el marc de l'exposició que la Fundació dedica al cineasta experimental Bruce Conner, hem plantejat un taller de dibuix en blanc i negre animat. Dibuixarem amb dos tipus d'eines, amb pinzell i petits objectes que serviran de tampó per aplicar tinta negra i amb punxó i llapis per obrir forats. Cada participant, doncs, elaborarà una petita sèrie de fotogrames d'una pel·lícula animada col·lectiva. Veniu, formeu una part i gaudiu dels resultats.